Aquest és el joc de les mans, un entretingut, barat i divertit joc. Ens disposem a fer el jurament de la bandera, ja que avui també estrenem la bandera del nostre grup. Recordem que som els Falcons. Que els escoltes del grup dels Falcons de l'Esplai Espurna estan fent el seu jurament, el jurament de comportament i el jurament a la bandera. La nostra bandera té un fons verd per allò de la natura, el camp, l'ecologia, etc. Després té 3 ratlles verticals de 5 centímetres d'amplada cadascuna. La primera és blava per allò del cel i l'aigua, la segona groga que vol representar la terra, la llum que ens guia i la riquesa dels nostres esperits. Finalment la roja és la sang, que amb fermesa ha de córrer per les nostres venes i que ens ha de fer defensar la continuïtat del nostre grup i tot el que pugui arribar a representar per a cadascun de nosaltres.